anem a cantar perquè les he preparat amb molta il·lusió. Per això us demano el màxim silenci i la màxima atenció mentre els grups estan actuant. Us recordem que no es poden fer fotos ni vídeos i us recomanem que poseu el mòbil en silenci per a que no es distraiga amb una cridadeta o WhatsApp. Així que sense perdre més temps anem a escoltar els alumnes de primer que ja estan aquí preparats i que ara que ja han caigut les primeres bombes d'esguany ens van a cantar una bonica cançó anomenada La neu. Escolteu-la ben atents i veureu que bonica és.
participar